Sí, Pau, aquest lloc realment és pulit, com diuen aquí, eh? Sí, és molt, molt pulit. Sí, sí. A quina zona estem ara mateix de Formentera? Ara estem a la part de baix del Portusaler. I concretament el que era abans el quiosco Anselmo. Anselmo? Sí, aquesta és una de les parts més boniques de l'illa, una part que dona més a Eivissa i aquí hi havia un quiosquillo, bueno, fantàstic, no? Tens unes vistes brutals aquí. Sí. No? Tot illetes... Sí, la part d'illetes, Eivissa de fondo, Esbaldrà aquí darrere. S'Espalmador. Sí. El sol llavors se n'anava per aquí darrere i, bueno, aquí, vamos, havia passat grandíssimes tardes, no? Sí, no? Estones llargues, no? De fet, durant l'època que estàvem fent la casa, que, bueno, a mi sempre m'ha agradat molt tot el tema de les manualitats, llavors vam venir amb la meva noia ara a ajudar a fer la casa i tal i qual, i veníem a dinar aquí. Home, tot sigui dit, unes vistes immillorables. A més, si tens calor, que aquí, de vora la mà, s'apresta a fer un banyat, home, a banyar-te. Absolutament, sí, sí. I amb una tauletes aquí, damunt s'Espanya, damunt ses roques... Bueno, i una nevera ben plena, i una nevera ben plena de cerveses i ben sempre fresques, no? Que, bueno, s'imaginen, no? Aquí jo crec que, anant cap aquí, cap per avall... Sí, i tant. Jo crec que aquí se n'han viscudes de bones, no? El que tu deies, de hora baixes d'aquestes platòriques, no? Doncs mira, aquí jo vaig conèixer el Mendro, el Toni, que és el personatge que surt a la portada del disc, val? Del De Vuelta y Vuelta. I ell... és aquell que veu com una espècie sí, amb rastes, amb una panxota... Ah, això mateix. Aquest mateix? I ostres. Ell, a més, és el cuiner del lloc, doncs era un tipus que, bueno, havia viscut al Japó, als Estats Units, havia viatjat moltíssim. I, de fet, la nostra amistat va sorgir d'aquí. Sí. Jo venia aquí a dinar i després ja m'assentava, esperava que sortís, i ell sempre sortia amb el seu gin tònic i explicava cada dia una història diferent, i a mi em fascinava, no? Devien ser històries fascinants. Sí, bueno, segurament en alguna de les nostres cançons hi ha alguna història que algun dia ens va explicar el Toni. Sí, que te vas inspirar d'aquí. I després això, doncs, la tenien aquest petit embarcadero, sí, que si vols el visitem, sí, hi ha passió davant, no sigui que... I llavors aquí... No hauria de caure dins aigua, eh? Bueno, intentarem no... Ah, bueno. Veig que està bastant bé, les fustes estan... Sí. No són d'aquell temps, no? No, les van canviar. Les han renovat, no? Les van canviar. Llavors aquí, doncs, ells què passava? Arribava aquí, perquè venia, que es menjava molt bé. Llavors, arribava aquí, llavors, si el barco, la gent que veien el barco els agradava, llavors es feien arribar una lanxeta petita i els deixaven... Sí, els deixaven. Un dia... Si no els agradava, ja, está completo, aquí no pueden llegar con el barco. Ah, sí? Però així, sí. I no s'embarcava ningú, i ja, no? Ostres. Però bueno, jo, per exemple, aquí havia conegut a l'Artac, el Juan Mari, que era era molt amic del Toni, i a més un supercliient d'aquí, perquè, bueno, ell sempre ho deia. Diu, bueno, si un cuiner d'aquesta categoria ve aquí, això vol dir que bueno, a nivell, no? Ell deia sempre que després de Artac, donde mejor se come en España es aquí. De las vacas sale la miel que los amantes saben hacer. I en Pau ve a Formentera, ara quants anys fa ja que sols venia a Formentera sovint? Jo crec que són 15 anys. Sí. 15 anys, no? Sí. Que és com un refugi per amagar-te una miqueta de sa fama, de Jarabe de Palo i del teu món artístic i professional. Bueno, això seria un mes a mes, diguem que sí. A més, doncs aquesta llet té aquesta particularitat, no? Que pots venir i més I o menys passar desapercebut, sí. Clar. Però jo vinc aquí perquè realment és un lloc que em sento com a casa. I ha sigut una illa que des del primer moment ha sigut, ens ha tractat molt bé, doncs quan vaig venir amb la meva noia, amb la que anava llavors, doncs de seguida ens van tractar molt bé, és una illa molt hospitalària, la gent és molt amable, molt simpàtic, molt afable. I res, doncs, de cop i volta, quan vam arribar aquí, doncs estàvem amb no sé, crec que era amb la flaca a tota Castanya, no? I era com, hòstia, què està passant? Llavors venies aquí i aquí no passava res, no? Molt bé, seguim passejant cap allà? Vinga, anem.